entrar en una realitat virtual per molts beneficis que té això per la seva capacitat cognitiva. És el projecte que han impulsat el taller Baix Camp a través de la realitat virtual. En coneixem tots els beneficis per als seus usuaris al Connecta 10 Comarques. Alcanar és el primer municipi de les Terres de l'Ebre que té ja des d'avui el punt d'informació sobre addiccions, adreçat sobretot als col·lectius més vulnerables, com els joves, que són els que més pateixen aquesta situació. Avui al Connecta 10 Comarques els explicarem amb dades per què s'obre aquest punt a Alcanar i quins serveis està oferint als seus joves. Com cada començament d'any, els propòsits d'any nou comencen aquí, als centres esportius, que és una de les prioritats de molta gent quan comença el 2023. Contarem aquí, al Connecta 10 Comarques, si els ebrencs són capaços d'aconseguir els seus propòsits o si els abandonen. El Sound of Victory és l'únic cavall que correrà com a local de la vintena que ho faran al cos de Sant Antoni de Vilaseca d'aquest diumenge. Ho farà perquè és l'únic de la quadra local, de la quadra Xatruc, que correrà en alguna de les tres curses que composen el cos. Coneixem avui com es preparen aquests cavalls al Connecta 10 Comarques. Avui al Connecta 10 Comarques us expliquem com està el Delta de l'Ebre i quines accions es fan per garantir la seva subsidència 3 anys després del temporal Glòria, una de les pitjors borrasques que hem patit els últims anys i que entre molts altres danys doncs va trencar, per exemple, la barra del Trabucador o va inundar fins a 3.000 hectàrees de camps d'arròs. I el taller Baix Camp de Reus, un centre on s'atén persones amb diversitat funcional, treballa des de fa unes setmanes amb la realitat virtual. A través d'una aplicació, els seus terapeutes i també els seus usuaris poden treballar aspectes com la relaxació, el moviment o l'estimulació cognitiva. Quin tipus d'experiències poden tenir els seus usuaris amb aquesta eina? Paula Montalvo. Bona tarda, Joan. Doncs bé, amb aquesta tècnica de la realitat virtual hi ha molts beneficis pels usuaris, però sobretot treballen la relaxació i la tècnica del mindfulness. De fet, aquí mateix ja veiem un usuari que està practicant amb la realitat virtual i parlem sobre aquest projecte amb l'Èlia Pellicer, que és pedagoga d'aquí del centre. Èlia, bona tarda. Bona tarda. Explica'm, quin és aquest projecte, en què consisteix i quins beneficis té pels usuaris que venen aquí? Bueno, aquest projecte es basa en l'adquisició de ara mateix 2 ulleres de realitat virtual i gràcies a la Fundació Redis i a Merops 360, que ha fet la programació de tot el projecte, doncs ens permeten que els usuaris s'immergeixin en un espai de relaxació, apropant-nos al mindfulness, cosa que amb diferents perfils d'usuaris que tenen discapacitat intel·lectual, el que passa és que costa que imaginin aquests espais, no? I que treballin doncs, aquest estat de relaxació. El que facilita el joc amb els seus sorolls, tots els seus estímuls visuals, ja que és un bosc molt fantàstic que té molts colors i també té diferents animals, un riu, és un soroll ambiental doncs, que invita molt en aquest estat de relaxació. I per diferents perfils d'usuaris el que permet és una part d'interacció, no, on se treballa la part més cognitiva amb la memòria, ja que s'han de posar les fruites de diferents colors als seus cabassos, i l'altra part és per als usuaris que potser no tenen pues, tanta agilitat o no poden fer tanta interacció, el que els permet és... pues mirar el paisatge, gaudir d'ell i pues entrar en aquest estat de relaxació gràcies a tots els estímuls sensorials. Perquè quins usuaris teniu aquí al centre? Quins usuaris es poden beneficiar d'aquest projecte? Bueno, és un projecte del qual se poden beneficiar tots els usuaris, ja que, com he dit anteriorment, aquest joc està dissenyat perquè es pugui adaptar a les necessitats de cada usuari. És a dir, no solament hi ha la part interactiva, sinó que també hi ha una part de gaudir del paisatge. Llavors, independentment de les característiques dels nostres usuaris, se'n poden beneficiar tots. I exactament què és el que fan quan s'endinsen en aquesta realitat virtual? Bueno, doncs quan s'endinsen en aquesta realitat virtual, el joc que es proposa és hi ha un arbre on quan el toquen cauen diferents fruites
i cada fruita té un color diferent. Llavors ells han d'anar recollint del terra i col·locar-les al cistell que és del mateix color de la fruita. Llavors també poden jugar en el dia i la nit i a l'altra mà porten una llinterna, llavors pots anar jugant una mica amb les dificultats. Èlia, moltíssimes gràcies. Ara, companys, passem a parlar amb l'Anna, que és una de les usuàries d'aquí del taller Baix Camp. Anna, bona tarda. Hola, bona tarda. Perquè tu hi has jugat en aquest joc de realitat virtual. Explica'ns quina ha estat la teva experiència. Com se juga en aquest joc quan et poses les ulleres? Pues mira, que primer entres en un pont, després entres més cap dintre, i hi ha uns arbres que tens apretat la mà, i allà surten les pomes i les flors i les cestes. I exactament què fas amb les, què has de fer amb les pomes, com vas caminant, què és el que vas veient tu quan tens les ulleres? Pues veig els moixons, pues veig els arbres, veig el cel, veig una mica de tot. I quan veus que hi ha aquestes pomes als arbres, què és el que has de fer? Els arbres, doncs, quan arribo a agafar doncs, les pomes, les flors, i les cestes de diferents colors, tot això. I com ho has d'anar col·locant, no? En cada... Sí, ho tinc d'anar a posar cada un al seu puesto. Anna, no n'expliquem més perquè volem que la gent vingui a provar aquest joc, no? Els animem a que vinguin aquí al taller Baix Camp a provar les ulleres de realitat virtual? Sí, perquè és superxulo, us encantarà moltíssim. Moltes gràcies. Doncs ja veieu, companys, la recomanació de l'Anna, que ja ha provat de primera mà el taller de realitat virtual aquí al taller Baix Camp, amb molts beneficis tant per ella com pels seus companys. Propostes, moltes gràcies, Paula, que arriben amb l'any nou. Per la seva banda, el Canà compta des de fa una setmana amb un punt d'informació i atenció sobre les addiccions, en aquest cas adreçat a la població més jove. La iniciativa s'impulsa després de detectar un augment de diferents tipus de dependències en aquesta franja d'edat. Segons estimacions del Departament de Joventut, un 18% dels joves és addicte, en aquest cas, a alguna substància estupefaent, mentre que un de cada 10 ho és als jocs en línia. Sens dubte, la xifra, però, més preocupant és la que té a veure, en aquest cas, amb l'addicció al tabac, que, segons estima el mateix Departament de Joventut, seria un 81% de joves els que tindrien alguna mena de dependència relacionada amb les cigarretes o similars. Anem cap allà, Roger Font, i és per tot això que la necessitat d'un punt informatiu com aquest és especialment necessari. Exacte, perquè les xifres són preocupants i perquè, a més, si tenim en compte que els joves han passat una pandèmia, aquestes xifres encara han augmentat més. Aquí, al Canà, justament en aquest despatx d'aquí, hi ha el punt d'informació que és important no només per poder atendre persones amb addicció, sinó també per familiars que detecten persones que tenen addiccions i que no les reconeixen. Anem cap dins, si us sembla, perquè volem parlar primer que tot amb la Meritxell de Molins. Ella és la regidora de Joventut que ha implementat aquest punt d'informació. Meritxell, què és el que us porta a tirar-lo endavant, perquè de fet sou pioners a les Terres de l'Ebre. Bueno, Roger, bona tarda a tothom. Una de les coses que ens impulsen a crear este punt sobre addiccions, no?, és la detectar que aquí al poble, i més després d'una pandèmia, s'hagi detectat aquesta situació entre joves. Penseu que van estar tancats a casa, ha agreujat aquesta situació i com a ajuntament hem de donar una solució a la ciutadania, no? Com bé diem, van als joves, però també a tot el seu entorn de familiars i amics que puguen detectar una actitud addictiva i d'aquí que hem tret aquest punt sobre informació sobre addiccions. Aquí tenim alguns dels joves, si et sembla, mentre els veiem, joves que avui en aquest cas no estan en el punt d'informació perquè no està en ús, sinó que ens acompanyen perquè després els preguntarem qüestions respecte a què en pensen sobre dintre aquest punt d'informació. Porta obert fa només una setmana i en tot cas no sé si ha pogut atendre ja algunes persones. A qui està adreçat exactament? Perquè dèiem al principi que també està pensat per familiars que detectin que al seu entorn alguna persona pugui tindre alguna addicció, no? Sí, aquest punt el vam obrir ara esta setmana passada, el dia 11, vull dir la setmana passada, i com bé dius, ho hem enfocat als joves, però un servei públic de l'Ajuntament d'Alcanar va enfocat a tota la ciutadania. En este cas, si se trobés alguna persona adulta, un familiar, que pugui detectar que el seu jove
jove, adolescent, té dins de casa, pugui estar en una situació o possible situació d'addicció, hauria de vindre aquí. Bueno, tenim penjat els serveis de presencial cada 15 dies i després està tota la informació a les xarxes per posar-se en contacte via WhatsApp i poder quedar amb l'Àlex Subirats, que és l'intervencionista familiar que portarà este punt. Molt ràpidament, Meritxell, quan les persones arriben aquí, què és el que poden fer? Què és el que es fa en aquest punt d'informació? Bueno, el punt d'informació, com diu, informa de la situació, no? I ve complementar bueno, amb l'intervencionista familiar, no? Quins camins, quin assessorament han de rebre els joves o aquella persona que es troba en una situació d'addicció. Moltes gràcies, Meritxell, per haver-nos acompanyat en directe al Connecta de Comarques. Volem parlar amb alguns d'aquests joves que avui ens visiten justament per fer balanç, Joan, primer que tot, d'aquest punt d'informació. Què en penseu els joves de que l'Ajuntament hagi ficat a disposició vostra aquest punt d'informació? Pues jo trobo que és important aquest punt d'informació per a, més que res, perquè els joves que no estan del tot informats de les addiccions i de les drogues puguen vindre aquí i puguen informar-se bé de lo que pot comportar este tipus d'actes, i a les famílies que veguen que alguna persona està involucrada o té algun tipus d'addicció, que pugui informar-se per evitar que pugui arribar a més. Tenim aquí altres joves aquí al costat. Mai, no sé si tu ens podries parlar sobre quines són les addiccions així en general que tenen els joves. No sé si vosaltres us considereu addictes, per exemple, al mòbil, en alguna d'aquestes addiccions? Jo considero que molts de joves l'addicció més gran que poden tindre sí que és el mòbil o a les noves tecnologies, tant com l'alcohol, però no considero que jo tingui aquesta addicció al mòbil. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat també en directe al Connecta de Comarques, punt d'informació que està obert cada 15 dies aquí a l'Hotel d'Entitats del Canal, que està a disposició de qualsevol jove que consideri o reconeixi que té una addicció, o si no, també els familiars que puguin detectar que algun jove en té i pugui començar a fer tractament, el que sigui necessari per vindre aquí a informar-se de quin és el procediment que s'ha de seguir. Però sigui com sigui, molts equipaments esportius, com és el cas dels gimnasos, per exemple, aprofiten aquesta voluntat de començar amb la rutina esportiva per posar en marxa ofertes durant el primer mes de l'any amb l'objectiu d'atreure nous abonats cap als seus establiments. Ara bé, aquesta voluntat es manté o no durant l'any? Les baixes arriben ràpidament? Jonathan Fariñas, els ebrencs, per exemple, són perseverants amb els seus propòsits d'any nou? Bona tarda, Joan. Sí, de moment veiem que sí, perquè estem en una classe de CrossFit i està totalment plena. De fet, tenim hasta un gosset que també pareix que vol fer la classe de CrossFit. Estem amb Jan, que és el monitor d'aquí del CrossFit. La pregunta és òbvia. Estem al gener. Al gener la gent té propòsits. Els compleix? S'apunta? Veu aquesta tendència? Sí, si sí, vas notant que a partir de gener, quan ja acaben les festes i tal, el gimnàs comença a cobrar molta vida, vas veient circulant molta gent a moltes hores, i és bo de veure. És algo recurrent, no? També suposo que quan s'acaba, hi ha pics durant l'any, però imagino que al setembre i al gener deu ser quan més la gent ve, s'apunta, quan acaba l'estiu i quan passa el Nadal, que han de baixar els torrons. Sí, normalment quan acaben les dates més senyalades, no? Quan acaben els festius, tipus l'agost o inclús el gener, no? Que venim de festius i tal, la gent comença a reactivar-se, però és just després, el mes següent, que comença l'activació. És a dir, per exemple, al febrer o a l'agost, que són, o a l'octubre, que són mesos que van després d'aquests que comentaven, són els mesos en què la gent ja comença a estar molt, molt activa. Veus classes molt plenes, veus que la gent comença ja a utilitzar l'espai i està molt bé, perquè això, ja et dic, és el moment del boom, diguéssim, just després de les dates més senyalades, com deies. I també hi ha, suposo, que pics cap a baix, no? Abans de les festes, abans de les vacances. Sí, a veure, normalment una cosa també va per l'altra, és a dir, tot boom fort ve d'alguna manera seguit d'una davallada, no? Per exemple, el novembre, que és quan ja portem dos mesos després d'haver-nos activat de les vacances i tal, tornen a apropar-se els Nadals i la gent comença a fallar una miqueta. Passa el mateix cap al juliol, que ja comencen la gent a tindre vacances i tal, ja tens ganes de fer més coses a l'aire lliure, ja fa temps per fer coses a l'aire lliure i aleshores la quantitat de gent als gimnasos baixa una miqueta, és algo normal també. Bueno, i anem ara a parlar, a interrompre una mica la classe, gràcies, Jan, del David, que està començant la seva classe, i nosaltres li llevarem dos minutets. David, què tal? Bona tarda. Bona tarda.
Bueno, vam que està a classe plena. Com ha sigut aquest començament en genes? Es nota que la gent té propòsits i tens gent nova a la classe? Home, doncs la veritat és que sí. S'ha apuntat bastanta gent nova, sobretot la primera setmana. I bueno, entenc que va pues, vinculat a aquest propòsit d'any nou, no? Suposo, no sé si ho feu aquí, però normalment al gener hi ha també ofertes, no? El setembre i el gener, perquè la gent compleixi aquests objectius que es marca a principi d'any, no? Sí, la veritat és que sí, és que ara mateix tenim una promoció que si t'apuntes al gener tens gener i febrer pagant i el tercer mes, que seria el març, però el tindries de manera gratuïta. Bueno, doncs aquesta és la classe del David que està plena. Quanta gent teniu ara mateix? Uns 20, 30? Ara 18 tinc apuntats. Bueno, doncs 18 persones que ja han començat a fer un canvi de vida. Hi ha moltíssima gent, com es diu el David, com s'ha dit el Jan, que és gent nova, que espereix que sí que compleix els objectius que es marquen a principi d'any. En parlarem de nou de cara al novembre. Vinga, va, tornarem aquí, en aquest mateix lloc, i analitzarem si encara hi ha tanta gent com avui. Moltes gràcies, Jonathan. I aquest diumenge, el circuit típic del Parc de la Torre d'en Dolça de Vilaseca acollirà un any més el tradicional cos de Sant Antoni. És un dels actes centrals i més multitudinaris de la Festa Major d'hivern del municipi del Tarragonès. Serà l'edició de la tornada a la normalitat i les previsions són molt i molt bones. Si l'any passat van ser 19 els cavalls que van participar en la prova de turf, enguany la xifra podria gairebé doblar-se amb 37 equips en total. N'hi ha que venen de fora d'Espanya, Àlex Alonso, però també n'hi ha d'històrics i que, a més, juguen a casa, a Vilaseca. Doncs sí, Joan, seria el que diríem, l'aposta pel talent local. És la que trobem aquí a la quadra Xatruc i amb el cavall que competirà enguany, que ja ha competit altres anys i que, per exemple, va ser segon l'any passat a la cursa més llarga, la tercera cursa d'aquest cos de Sant Antoni, que és el Sound of Victory, que ara el coneixerem, però primer de tot parlarem amb el seu propietari i cuidador, Xavi Xatruc. Bona tarda. Bona tarda. Xavi, cos de Sant Antoni una altra vegada, pel talent local, pels locals, suposo que importantíssim. Ja hi tornem a ser, sí, sí. Quines expectatives en guanyar aquest cos de Sant Antoni? Bé, amb il·lusió, que és l'important. Amb il·lusió i expectatives totes. Enguany hem vist un nombre de matrícules molt elevat i, per tant, molts cavalls que estan interessats. Mm. Això què dona al cos de Sant Antoni? Prestigi. Prestigi. I, bueno, hem de seguir en aquesta línia. Molt bé. Escolta'm, després d'anys també amb pandèmia, sobretot fa 2 anys, l'any passat ja la normalitat pels cavalls, sobretot hi era, i pels cuidadors. Enguany, amb quines expectatives hi aneu vosaltres? Amb aquest cavall l'any passat segon, enguany, què n'esperem? Bueno, com cada any, el que fem aquí és començar l'any, i mai millor dit, comencem la temporada i anem a fer una aposta a punt amb les millors expectatives possibles. I no donarem res per perdut. Ara estàvem xerrant aquí mentre esperàvem una mica les característiques d'aquest Sound of Victory, que l'ensenyem una miqueta, que el puguem veure, que avui és el nostre protagonista, segurament. Que un cavall per curses llargues, m'explicaves, i per això corre la cursa més llarga, el cos de Sant Antoni. Sí, corre el Gran Premi perquè ell... Ens quedarem doncs amb les ganes, o no? L'any passat va quedar segon, sí. I enguany, el que deies, l'objectiu és gaudir. Sí, sí, sí. No deixem de ser una quadra petiteta. Som artesans, ho fem tots per afició, som un equip curt però impressionant. I el que fem és gaudir del dia a dia i quan hi ha una cursa, gaudir-la, sobretot que ningú es faci mal, que tot vagi bé, i ja està. I com més endavant quedem, millor, i si no, doncs igual de contents. Doncs molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Xavier. I anem a veure, jo entro aquí, ens quedem aquí fora, perquè si no tenim algun problema de cobertura, què tal Sound of Victory, què tal Vanessa? Molt bé. Vanessa, tu estàs amb ell cada dia, tu treballes amb ell cada dia. Una mica, què és el que fa aquest cavall mentre no competeix? Doncs bueno, al final estem parlant d'un atleta, no? I per tant els entrenaments són diaris. Cada dia a pista, faci el temps que faci, es comença amb un calentament...
Després doncs, l'entreno que toqui, diari, i doncs s'acaba doncs, amb relax, o sigui, una mica de pas, que s'estiri, però vaja, així és cada dia. No, abans parlàvem, ja estem amb tu, també, abans parlàvem que és com si entrenéssim un atleta, simplement sí. Sabent que no ens pot respondre de la mateixa manera. Exacte, per tant, com és el mateix que un atleta, però no ens podrà dir res, doncs és tot amb sentiments, no? És, no només és pujar i galopar, sinó la teva sensació, la exacte, i bueno, a part d'això, doncs, com saber com, o sigui, pensar també, estar atent en tot moment, com respira, com tot en si. Sí. Doncs esperem que els fruits els veiem aquest diumenge aquí mateix a Vila-seca. Gràcies, Vanessa. Doncs, i gràcies al Sound of Victory, que m'ha entrat una mica a casa seva. El veieu ben tapadet, perquè fa molt de fred avui aquí a Vila-seca i l'hem de tapar perquè no refredi, perquè tingui l'estat de forma òptim per poder lluir novament al parc de la Torre d'en Dolça, al cos de Sant Antoni a Vila-seca aquest diumenge. Aquest diumenge al migdia, doncs, cita important. Moltes gràcies, Àlex. Impracticable. Així va quedar la barra del Trabucador al Parc Natural del Delta de l'Ebre després del temporal Glòria fa 3 anys. El mar va engolir el delta d'extrem a extrem, des de Riu Mar fins a la punta del Fangà, passant per la platja de la Marquesa. La pitjor borrasca dels darrers anys va aconseguir, ja ho veuen, trencar la barra del Trabucador. Demà es commemorarà oficialment el tercer aniversari del Glòria. Les conseqüències es van viure per tot el litoral català, malgrat que els efectes van ser especialment greus al delta de l'Ebre. Des d'aleshores s'ha anat treballant per retornar la barra del Trabucador al seu estat previ al temporal i intentar també garantir-ne la seva subsistència. 3 anys més tard, avui, nosaltres tornem cap allà. Andreu Miralles, com està la situació a hores d'ara? Bona tarda, company. Doncs bé, la situació del Delta de l'Ebre, 3 anys després del Glòria, és complexa, però també ho era ja abans i la seva subsistència no estava garantida. Això, millor que ningú ens ho podrà explicar en Xavi Curto, ell és el portaveu de la taula de consens pel Delta. Bona tarda, Xavi, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bé, ràpidament, fàcil i ràpid, com està el Delta 3 anys del Glòria? Bé, a 3 anys de Glòria hem de dir que jo diria que està en situació just com abans de Glòria, just com abans de Glòria. Està millor que després de Glòria, però no molt més, i per tant qualsevol fenomen de les mateixes característiques creiem que tornaria a fer el mateix mal o més. S'està treballant, ara no s'estan portant actuacions doncs, perquè el Delta estigui preparat per a futurs temporals que segurament arribin. Quines són aquestes? Què s'està fent i són suficients? Bé, el que s'està fent actualment és una mesura que el valor que li donem és que és la primera mesura que es fa a nivell preventiu. Sabeu que històricament al Delta, les poques vegades que s'ha actuat, ha sigut darrere una desgràcia i esta vegada es fa per davant, és cosa d'agrair, i el que es fa és, entenem que és el que s'hauria de fer, una de les coses que s'haurien de fer o es poden fer al Delta per protegir-lo, però evidentment a una major escala. El que s'estan fent és una reposició de les platges, de les zones més crítiques del Delta, que són el frontal nord, des de la Marquesa fins a Riu Mar, el frontal de Buda, dels calaixos de Buda, i la barra del Trabucador. Tant de bo sí que aquesta, que és una de les possibles actuacions, passés dels volums actuals, que estem parlant aproximadament de 300.000 metres cúbics, a volums superiors. I també, bueno, l'avantatge és que també servirà d'experiència i pilot de com evoluciona este material depositat. Gràcies, Xavi. Nosaltres també tindrem ara a Manel Salvador. Ell és el gerent d'Infossa, gerent de l'empresa que s'encarrega de la producció de sal a les salines de la Trinitat, unes salines situades a la punta de la Banya, precisament al final de la barra del Trabucador, una barra que en els últims 3 anys heu vist com s'ha anat trencant repetidament. I això doncs, us ha afectat a vosaltres, fins i tot heu fet un projecte per intentar treure la sal per un nou port fins a la Ràpita.
què és el que en penseu de tot plegat i com ho esteu visquent des d'Infosa? Jo, a diferència de Xavi, jo penso que el trabucador està pitjor ara que abans del Glòria. I a més penso que està sensiblement pitjor ara que abans que el Glòria. I a més crec que no és discutible, malauradament, i això és una qüestió que és per a mi a pena meua i per a pena de Xavi i per a pena de tots els que estem parlant. I tots els que vivim al territori, el Glòria va fer molt de mal a el que és l'estructura de base del trabucador, i amb el que hem pogut fer nosaltres i ara amb les obres de l'Estat no hem tornat en aquella situació que podíem tindre prèviament al Glòria, i per tant jo estic convençut que a dia d'avui un temporal de la mateixa intensitat que el Glòria faria possiblement més mal del que va fer l'altre. Gràcies, Manel. Anem a veure ara com ho veuen també les entitats socials del territori. Precisament des de la Plataforma en Defensa de l'Ebre han convocat per este mateix diumenge una concentració a la mateixa platja del Trabucador, doncs, per demanar una protecció clara i concreta del Delta de l'Ebre i anunciar més mobilitzacions. Estem amb la portaveu de la PDM, Matilde Font. Matilde, explica'ns una mica què és el que fareu aquest diumenge i el que reclameu. Bueno, este diumenge el que farem és una concentració com a prèvia de tot el que volem fer després i totes les altres actuacions que anunciarem el diumenge, perquè, bueno, com tots sabeu, fa 2 anys i mig o més que estem tots a casa tancats per la Covid i tal, i ara que ja es pot començar, hem decidit que estos 3 anys que farà demà del Glòria no els podem passar per damunt, i que els hem de no commemorar, perquè no commemorem res, sinó recordar i tindre present que una altra Glòria no pot ser, i que s'han de començar ja a demanar i a exigir a les entitats del Ministeri i de la CHE sobretot, que fiquen damunt de la taula un pla de protecció del Delta de l'Ebre, un pla realista, en una cronologia concreta i puntual, ja damunt de la taula, i en uns diners suficients per salvar el Delta de l'Ebre. I això és el que començarem a reclamar a partir del diumenge. Per això fem la concentració. Moltes gràcies, Matilde. Doncs ja veuen, la situació al Delta de l'Ebre continua complexa, és complicada encara 3 anys després del Glòria. Almenys el que sí que podem dir és que en els últims temps la subsidència del Delta de l'Ebre ha entrat de ple a l'agenda política. Complexa aleshores i complexa encara avui dia. Diumenge, mobilitzacions, doncs. Moltíssimes gràcies, Andreu.